Benvinguts a la Penya Helvètica, una setmana més, no sé quina és, però fa calor. Sí. I avui a la Penya Helvètica tenim un privilegi absolut de parlar amb la Marta Cerdà, una de les figures més impotents del disseny gràfic fet aquí i arreu del món. Dissenyadora, il·lustradora, tipògrafa i directora d'art, el seu treball es mou entre disciplines com qui balla entre línies, textures i lletres. Ella mateixa diu que separar disseny, tipografia o il·lustració és una limitació absurda i la seva obra ho demostra, contundent, expressiva i sempre amb una personalitat pròpia. Des del seu estudi ha treballat per clients com The New York Times, Esquire, Volkswagen, Penguin Books, Nike o Adobe. Ha guanyat premis internacionals i forma part de l'Alliance Graphic International, una mena de champions del disseny mundial. Segons Vogue, la Marta modela, destrueix i retorça a plaer l'alfabet per convertir-lo en disciplina artística. I nosaltres no ho haguéssim dit millor. Benvinguda, Marta. Bravo! I aquí falten moltes coses, molts títols, molts premis i de més. Però bueno, com ho portes, això? Bé? El què? Tota en general. La vida. Sí? La vida? Bueno, com tothom. Normal. És que... Et demanaríem si pots parlar... És que saps que... Perdó. Clar, sí, m'encantaria que tinguessis un de micro d'aquests, però... No. És veritat que a vegades us veig que us apropeu. Sí, per això es nota millor. La tercera temporada tindrem micros de Madonna. No, però això ho fan radiofònic, no? Perquè és que, sí, home, però és que si no se sentirà bé i és un rotllo. No, és que em sap greu perquè llavors és com... No us veig, però bueno. Però parlar fort, pots parlar fort i igualment, no passa res. Això dèiem que bé, no? Que com ho porto, no? Sí, tot. Tot. Bé. El llibre... Com un canó. Està anant molt bé. Sí. I flipat. O sigui, ahir vaig sopar amb una de l'editorial i està flipant també. Està anant, crec que millor del que tothom esperava. La necessitat d'escriure per què va ser? Perquè no és per res. Està molt ben escrit, de dir, literàriament està molt ben escrit, no és allò tostonaco de... I jo pensava, o tens vocació d'escriptora? No. No? Doncs... No, ahir també m'ho deia, és que no ho sé. Però jo quan faig alguna cosa m'hi poso molt en sèrio. I va ser només això? És que tinc preguntes del llibre, no sobre el llibre, sinó dir com es fa un llibre, no? Com s'escriu un llibre? Durant molts anys escrius frases, el tens ja articulat, no? O va ser de seguir? Això m'ho van demanar un desembre. Jo vaig dir, ja em deien de firmar el contracte i vaig dir, un moment, que jo no sé si ho sé fer, això. Ostres. Clar. No va sortir de tu, del fet de... No. Ostres. Què va, jo no... A veure, clar, ell em deia, si tu fas conferències d'una hora, és bé que jo me les escric. Si tu fas aquesta narrativa, la gent et va bé, no?, perquè et van convidant. Llavors és que ho has de poder fer. I llavors hi vaig dir, a veure, un moment, no firmo res. I vaig estar com paralitzada 3 o 4 setmanes, que no sabia com començar. Ostres. I de repent, allò que entre un projecte i l'altre, i vaig tenir com 2 setmanes, i en aquelles 2 setmanes vaig volcar com 2 capítols així mig mal fets, Llavors els vaig entregar i li van agradar molt i em va dir, no vull saber res de tu fins d'aquí al juliol. O sigui... I estem parlant de desembre. Gener. Gener, ostres. O sigui, al gener jo li vaig entregar a finals de gener i em va dir, ara firma i ens ho entregues al juliol. 6 mesos. 6 mesos. A veure, un moment. A part que em semblava que ja ho havia dit tot i no sabia ja què més dir. O sigui... El guió el tenies tu o el t'ho van dir ells? Has de parlar d'això? No, el guió era en plan, fem un esquelet. I vam fer l'esquelet, que després me vaig petar perquè no... És que no sé jo com s'escriu. Llavors anava escrivint. És que no puc donar cap consell, perquè... No? Doncs llavors tens ànima de... No és per res, ànima d'escriptora, però jo pensava que el tenies pensat de fa anys, en plan, això ho posaré el dia que faci un llibre, perquè les frases són fantàstiques. L'episodi de familiar, saps? Està com molt ben lligat tot, a part de tècnicament i parles de coses del disseny, molt així. Però la literatura m'ha semblat com molt d'escriptor. Doncs perquè vaig estar molt... Perquè al final em va anar fatal a mi l'any passat. O sigui, no has facturat res. Em torna diners per primer cop a la meva vida. Ostres. Sí, o sigui, me'n va anar amb el cul, però perquè va haver un moment que és en plan, a veure, sortirà un llibre amb el meu nom,
vaig a parar i m'hi vaig a dedicar. I m'hi vaig dedicar, o sigui, m'hi vaig obsessionar de que no dormia. O sigui, hi havia nits que les feia senceres. O sigui, em vaig tornar molt boja. Vida d'escriptora bohèmia Molt heavy. O sigui, a París, Absenta. una guardilla, una màquina d'escriure. No, sort que va parar, perquè vull dir, és que jo no podia parar. No, és que no vaig, o sigui, em van haver de parar ells, en plan, ja està, no canviïs res, és que para. I com ara, o sigui, el dia de la festa no era una presentació, era com la festa de que ja estava fet, que vam fer una impremta. A casa teva va ser. No, vam fer una impremta, havia de parlar i vaig arrencar a plorar, no vaig poder dir res del... Ja ha acabat, ha sigut molt fort això i ara eres com, tornar a la realitat. Tornar a treballar. Tornar a treballar, sí. I ara estic com tornant a agafar el ritme, que també m'ha agafat com por, perquè tant de temps... No havia estat tant de temps mai sense... Ostres, que tampoc no s'ha estat fent res. Vull dir, clar, és concentrar en una altra feina, no? Sí, que també sobre el disseny, no? Però pensar-lo i no fer-lo... I referències, jo em torno boig amb les referències que va posar. O sigui... No són tan rares. No, que n'hi ha moltes molt bones. Però no són rares per dissenyar. No, són boníssimes. No són allò en plan, qui és aquest? N'hi ha moltes, o sigui, només amb les referències ja estaria 2 mesos seguits. Jo, per mi sí que són algunes rares, perquè no estic en aquest món tan internacional. Saps què va passar? Que l'any passat, encara com que havia tret l'altre llibre, el de monogràfic, feia 2 anys, encara em convidaven per tot arreu. Ostres. Per l'altre llibre. Llavors jo, l'any passat, a part d'això, vaig anar a tropocientos mil congressos. Llavors, clar, és que tu sents, veus gent, coneixes gent, el Peter Vila, que jo no tenia ni idea de tota la seva història, i doncs el vaig posar, no sé, tot de coses que també això va anar ajudant. Que bé. I te'n recordes d'això? Clar, jo puc anar d'una gira, però després igual, qui era aquest home de Nova York? Sí, Vostè què és? Sí? Val. Bona memòria. Bueno, doncs comencem amb les preguntes clàssiques de... Vinga, una mica de bio. Per què el disseny gràfic? Per què ho vaig Sí, fer? per què disseny D'on gràfic? surt? D'on surt? Descartes o... No. Ho tenies clar? Jo crec que a mi m'agradava molt dibuixar de petita, típic, no? Lo típic? Típic que se't dona millor que l'altre. Que l'altre que és la resta de coses, no? Tota la resta. Inclús educació física. Inclús l'educació física. I no sé, i la nòvia del meu germà, que era molt més gran que jo, el meu germà és molt més gran que jo, i ella ja estava de pràctiques amb Enric Satué, quan jo feia vostè de GB. Uau. I ella em deia, ostres, dibuixes superbé, i tu et donaria bé això de disseny? I jo pensava, perquè saps, tots els germans amb carreres així més tal, i jo pensava, doncs igual serviria jo per això. I allò que ja tu vas sugestionant, després ells 2 ho van deixar i tal, però jo vaig continuar amb aquesta idea al cap i ja sabies que era el disseny gràfic com a tal, o era dibuixar? Perquè ella m'ho explicava, deia, fem bosses, fem no sé què, sí. Però... o si vas acabar els estudis... Jo crec que si hagués sigut valenta de veritat, hagués fet Belles Arts. Hòstia. Sí. Ens haguéssim perdut una gran dissenyadora. Sí. No ho sé. Igual tindríem un artista de debò. No ho sé. Si hagués tingut allò, valor, m'hagués dit, em poso aquí, però jo crec que era l'opció... Te'n penedeixes o no? No, perquè jo ara, és el que explico en el llibre, jo crec que el disseny també és un tipus d'art, el que passa que som així tan jeràrquics i tan elitistes amb segons què, però a vegades també vas a museus i veus coses que dius, però això... No. És veritat. Després parlem de teva obra, que és també per treure't una mica... Bueno, no, què cony parlem ara? Ens preguntàvem durant tota la setmana, la inquietud és, bàsicament, primer, ja estem saltant el guió, però el teu estudi es composa de tu sola o tens gent? No. Proveïdors? Jo és que ho faig fatal. O sigui, jo sóc sola. Tu sola, eh? Jo sola. Llavors, des del 2000... sempre has estat sola? Sí. Ostres, no és allò que ha vingut crisi del 2008 o allò típic que et vas quedar sola? No, és que jo vaig començar el 2008, m'entens? Olé. I llavors és que jo ja no... A partir d'aquí només podia anar amunt. Clar. Sí, exacte. Sí, jo veia a tothom que es desmoronava i era com, bueno, hola. Hola, acabo d'arribar. Clar, llavors tampoc he viscut mai la cosa aquesta de l'opulència, no. I sempre m'ha fet com por també de veure altres fórmules de dir, hòstia, a veure, ara m'hauré de posar a fer merda per pagar un treballador per al final acabar cobrant el mateix i tenir més estrès. Això després, quan potser he pensat, ostres, això seria interessant,
clar, el fet de viatjar tampoc t'ho facilita, saps? Tenir un estudi. I després, a l'arribar aquí, d'Amsterdam, doncs vaig conèixer molta gent i vaig trucar amb el Marc Cortàs, no el coneixia de res. Ei, Marc, mola molt, què fas? Busco estudi, en plan, doncs nosaltres igual ens volem mudar. Mudar. Que també. Molar, no? Ja es molaven. I res, llavors ens vam mudar uns quants que feien 3D i jo, així que no ens coneixíem de res i llavors vam fer com un micro... Bueno, jo ara tinc una xarxa amb ells que, home, sí... Que era una mena de coworking. Sí, era un coworking, sí, que ara ja no el tenim. Però bueno, vull dir, seguim parlant molt. I perquè jo sempre allò 3D, vinga, va, tutorial, no sé, ho intento fer jo tot. Però sí que a vegades penso, ostres, mentre un altre curs no el puc fer perquè estic en una altra cosa. Perquè com que no ho sé fer, trigo 4.000 milions d'hores més que les esgarrapo de les nits i on te puc. Però clar, a vegades dius, ostres, doncs li passo això amb aquest i puc agafar aquest altre curro. Val. És que ens preguntàvem això, o sigui, la teva capacitat o sigui, la teva tècnica, no tens tècnica pròpia, vull dir que tens 50.000 llenguatges diferents i dèiem, però com ho fa? O sigui... Amb tutorials. Molt bé. Sí. Molt bé. Ojo. Clar. És que està tot escrit, te'l busco tot. Si tens una idea... Això, Com fer això? Aquesta era la idea. O sigui, Clar, però el tema és tenir la idea. Tenir idea, ho podràs de dir... fer, trigaràs més o menys. Sí. La idea Aprofites que saps fer coses per incorporar-les a una feina que t'encarreguin? Vull dir, he après... Sí. Això, sí? Sí. Val. No, és que també ho faig a vegades. Mira, he après a fer això. A veure, on ho puc col·locar? A veure, jo et diré, molts cops la narrativa surt després. Vale. Sí, bueno... Estàs allà una pel·lícula i molts cops la pel·lícula encaixa... Ja està. Bravo, no sóc l'únic. Bravo, no sóc l'únic. Tenia por de dir. Algú havia de dir. Hòstia, A vegades sí. Però tens alguna rutina a l'hora de generar o de crear? Tens una disciplina de... Sí? Sigui l'encàrrec que sigui? O t'adaptes a l'encàrrec? O com ho fas? No, sempre m'adapto a l'encàrrec. I a vegades et ve una hòstia en plan, jo vull fer servir 3D aquí, perquè necessito fer 3D, perquè necessito fer book amb 3D, saps? I a vegades en plan, hòstia, és que no funciona. És que a vegades que no funciona i tens que anar pues, en pla, i punto. I això també la vida t'ho va ensenyant, que a vegades, per molt que tu vulguis, però bueno, tu sempre pots intentar, no? Forçar-ho. Sí, i què m'ha fet? No, si tens alguna... O sigui, doncs mira, primer faig esbossos. O sigui, investigació típica o no, o és inspiració un dia... No, jo faig molta investigació, tinc un mogollon de llibres. Sí? I les mires encara? Hosti, jo no miro llibres. Hosti, meus. Sí, avui mateix tenia 8 llibres a sobre de la taula que els he de tornar, però que els he fet servir aquesta setmana, Actuals i de tota la vida o no? És més antics, a mi m'agrada anar buscant aquí, sí. I a Instagram, on sigui, sí, faig molt, bueno, això, de creuar coses, mira, això, amb allò, i de sobte se't va ficant al cap i va sortint. Però no, si no he fet la part d'investigació bé, no passo, no salto perquè començo a anar allà com un pollastre sense cap i llavors no... Si tens una mica una idea... Sí, normalment faig carpetes en jo què sé... Influències, idees. Idees, no sé... Que sé. Hosti, m'agradaria veure aquella carpeta a mi, No, però són coses que igual molt bo... Grafiti, no sé, no sé. Ara no em ve res al cap. Sí, però és igual, o textures, o jo què sé, o... Sí. No sé si tens classificat per idees. Sí, per aquesta setmana, no?, que estava fent això, doncs tenia una que era fresh, coses com fresques. Un concepte una mica així. L'altra era Yellow Submarine, com el dels Beatles, no? Pues posar allà... I vas fent com mons i després jo... És com un mapa visual, després igual me'l peto, però... Això ho tens des de sempre o has après amb els anys? No, ho vaig fent gairebé... Sí? Aquesta manera de treballar així? Sí. I cada vegada és més ràpida, potser, o no? Home, sí. Sí, vale. Sí. No, o al tenir més informació, més background, és com, hòstia, no, va més lent el motor. Al revés. És al revés. Que sí. Vale. Tens encàrrecs amb temps, no? Perquè... Clar, tens encàrrecs amb temps. Timing. Vull dir, perquè... Clar, els timings. Bueno, clar, depèn de perquè quin... fer investigació hi ha alguns encàrrecs que ni investigació ni hòsties. Un dia, almenys un dia, tio. O al cap de setmana, doncs igual estic mirant a Instagram i aprofito ratos per... Però almenys un dia... D'investigació els necessites. Jo crec que almenys un dia. Home, tampoc m'hi tiro molt més, Horaris tens fixos? No. Abans era, quan el meu fill era petit, sí que era com molt...
A les 6 estava treballant jo. Cada dia. I ara, doncs, depèn. Sí, també, no? Som més de matins, jo. Fas de freelance de... Ui, perdó. Sí, de matins. De matins rasco cap allà i si necessito tinc cap endavant. Després, després del sopar, no? Perquè quan tens família tot es complica molt. Sí. Llavors, has de, no? Vas pels límits, busques cap aquí, cap allà, no? I al final t'adaptes, no? Sí. Home, i tant, sí. El fill, bé? Molt bé, sí. Mira que això que era una por que pensava, buah, se m'acabarà a mi la carrera, ja tenir tot el... I a més, el meu agent dels Estats Units em va dir... Perdó, que poso aquí. Tens agent dels Estats Units? Sí. Ostres. El que tenia llavors em va dir... estàs segura? O sigui, què diem? Que has sigut mare o que t'han operat d'alguna altra cosa? Opa! Hòstia. Bravo. Ostres. Sí, el 2015. Potser encara no havia vingut tota la història aquesta al Me Too, no ho sé. I jo, com? No cal, no? Ja, Que t'han operat? I dius, Sí, mira, els clients ho veuen com en plan... Ah, sí? Com plan, feble? aquesta ja... Fuera del mercado. Ja fuera. Hola. Sí. Clar, deien aquelles coses que a mi m'agafava una mica de pànic. No, i que segur que per desgràcia passa. Segur. Que continua passant, Sí, però a mi no però- m'ha passat, eh? Jo No, crec que al revés. per sort, Com més està bé. curro però en canvi currant menys, jo crec. Menys hores. No menys. Aprofitar més el temps. Molt intensament, Sí. però més hores, sí. El que dèiem, no? Que s'ha après amb els anys, suposo que és això. Perds altres capacitats, però jo algun cop que hem fet és cada cop ho faig més ràpid. Jo també, sí. Procrastinar menys, no? Sí. Bueno, això és... En plan, vinga, va, Sí. focus. Sí, m'agrada molt acumular molta feina perquè si tinc una feina aquí, una altra aquí, allò és un terrible. Llavors m'ho concentro tot al final i allò és Pam, a tope. no? Avui he tingut un matí d'aquests a dir, uah, Uah, quan fas allò que I dius... pensant xac, en xac, que vendries tu també, a dir, i a sobre estic nerviós. Apa, perquè... No, broma, però no ha sigut això, l'edat l'únic que t'ha de donar és això, la capacitat de dir, va, més ràpid i per feina. Sí. I triar, suposo, feines que ja... I triar. Sí, no? Sí. Tries ja? Pots triar? Sí, el fet de dir que no, no? Anys. Clar, és això. Depèn de l'any. Ho parlàvem una vegada. Vull dir, del moment, depèn no? Sí? Que no. Ah, va. Depèn de com vagi l'any, trio o no trio, trio més, trio menys. Perquè tu et truquen, eh? Vull dir, Sí, no, sí, sí. quan dius agent, és, per que l'entengui, és com un comercial? O és Sí, com... la gent... És que això sobretot va bé per països on té pasta, perquè aquí jo crec que no és necessari. Aquí és el comercial típic de no, bueno. Però jo aquí n'he tingut i era una mica... A veure, és que jo ja parlo l'idioma del client, estem en el mateix país, més o menys, no? Si ha sortit un llibre, més o menys pot ser que s'enteri, no sé. Ara, quan tu vols clients d'un altre país en el qual tu no hi ets, va bé que hi hagi algú fent la labor aquesta d'anar repartint. El que passa que no ho fan. Ah, O sigui, no ho fan. Jo crec que antigament es feia d'anar a veure agències i això, i jo ho vaig fer l'any passat, em vaig pagar el viatge a Nova York, em vaig Ostres. dir, va, anem a fer, i em vaig trobar una mica en plan, i crec que això ja no es fa. I ja vaig veure una mica... què es fa per Insta? Sí. Com es fa ara? Des del Covid, no sé. Que Per mails o per webs? No ho saps. Però t'ha Diria sortit que s'ha alguna- perdut, bueno, no, que s'ha perdut El contacte. El contacte, saps? Això d'anar a veure. Jo això ho feia, hosti, un cop cada any o cada dos d'anar allà i et presentes en fred, agències, editorials, i és la manera de que ells... I què, amb la teva Ara carpeta antigament? Abans sí, Hosti, sí. que guai. El 2008-2009 amb l'Àlex anàvem els dos amb aquelles carpetes grosses. Ah, que guapo. Sí. Ara no, ara ja fa molts anys que ho poso amb l'ordinador. I llavors moltes agències aprofiten, va, doncs ens fas una conferència així petita, i la fas, i llavors creues els dits perquè, bueno, són semillites que vas posant i que igual al cap de 3 anys passa alguna cosa, però Déu-n'hi-do. va bé. No? Però ara jo crec que des del Covid que això ja no es fa tant, saps? I els agents tampoc ho acaben de fer i llavors la gent una mica el que fa és... Jo, per exemple, amb els números soc fatal. Doncs soc fatal. I sempre tiro pel baix.
Bueno, clar, perquè és que clar, t'has de posar en cada país. Cada país és diferent, saps tu? Que el que és just aquí a Espanya no és el mateix el que és just a Anglaterra ni és el mateix el que és just allà. Saps? Que igual et tiren enrere per ser massa barat, o potser, o no? No t'ha passat mai, no? No, això no ningú es tira enrere, no? No ho sé, igual pot passar en el món, jo què sé, a Aràbia, doncs, No. què dius, amb 200.000 euros, això és baratíssim, no? No. No, però, per exemple, no sé, fa 2 anys em van venir els de Stripe per fer uns iconos per una cosa interna. Ostres, No sé, que guai. jo pensava amb 3 zeros, no? Però aquells van dir, no, 4. Però això és una cosa interna, i van dir que sí, saps? Per exemple, això jo no m'atreveixo a fer-ho. Saps? En plan, és que ni de conya, no perquè penso ho perdré, saps? Anirà corrents. Però la gent a vegades de repente et fa aquestes caramboles que dius, hòstia, vale. I regatejar, allò que dius, hòstia, que a mi cada cop em costa més a dir, no puc regatejar. O sigui, aquest és el meu preu. També te't valores, no? Arribar a l'assolir... Ells veuen que, vale, menys d'això no ho agafis. Tu dius, Estem segurs? Sí, segures? això m'aniria bé. No! Llavors també vas aprenent, però bueno, però també depèn del moment, tot ho vas ballant, no? Encara Tots vas ballant. ballem una mica, i tant! Vas ballant el moment econòmic de tot arreu, vull dir, tot el teu moment personal... A quants països tens? Perdona, és que estic molt monopolitzant aquí les preguntes, però és que ja et dic, tenia tantes preguntes. No, vull dir, A dos. Ah, val, em pensava que tenies de tota... A veure, que ojalà no els tingués, també t'ho dic, perquè si tingués un estudi no el tindria i no hauria de pagar el 30% cada vegada. És molta pasta, eh? Ostres, Déu-n'hi-do. Clar, llavors que també és veritat que per projectes amb pocs diners, és que clar, és que llavors és en plan, bueno, el 30 que li dono aquest, més els impostos aquí, l'IRPF i el no sé què, i dius, hòstia, és que em quedo amb Ostres. res, saps? Res és que és res. I Prestigi. el canvi de moneda, saps? Ara ja el dòlar està a 0,85, avui he fet una factura i joder. Va. El que era això és en plan, Te'l puc facturar el mes menys que ve. el a veure. 30, Sí. saps? Creus que t'afectarà allò del tram o no? M'està afectant això. Sí? Ja? Sí. Amb això de l'última polèmica de... Bueno, No, des de que ha començat ell, des de que es va presentar, està ell. des de que es va presentar a les eleccions que van començar, que si m'han tirotejat, que no sé què, Sí? allà, no, l'economia està fatat. I jo he parlat amb moltes, parlo amb gent com jo, o altres dissenyadors, que viuen allà, i està la cosa fotuda, està difícil, sí. Perquè s'ha parat? O perquè no hi creuen amb això? No, perquè hi ha inestabilitat i la gent no Inverteix. inverteix ni en publi, ni en disseny, ni està en tothom així. Què és el que dius al llibre? Que el primer que, És el primer que es el retalla. primer que es para és això, Sí. amb comunicació i... Marketing. Sí, clar. Sí, Que és un error, No però- cal. Clar, és un error. Hauria de És ser al al revés. És al revés. Sí. Clar. És veritat, perquè no hi creuen? Crec jo, eh? I llavors jo crec que allà ara mateix als Estats Units hi ha la tormenta perfecta de crisi i IA. Clar. Llavors ara allò és... Bueno, I què creus que faran? Vindran cap aquí tots o es quedaran allà, s'adaptaran? no sé, jo he parlat molt amb els meus agents i amb el d'Anglaterra també, en plan, que... I ells creuen que serà com una tormenta que passarà, però jo no ho sé, no sé què passarà. O sigui, no La de Trump o la de la IA? No, lo de la crisi global vale. a la que estem entrant, més la IA, i això... Clar, aquí a Espanya no estem en aquesta crisi tan heavy que hi ha a fora Europa. I vull dir, aquí encara estem com protegidets. Però és allò que No dius... sé si vindrà. saps? això, és el tsunami que Clar, vindrà o estem aquí com... que no ho sé. Ah, no ho saps, clar. jo Bueno, no clar, sé. evidentment. Però vull dir, ja però sí que és una- ara el 5% haurem de posar-ho en defensa. per defensa. Vull dir que... Sí, sí. No sé. És una pasta, eh? Sí. Molta Sembla pasta. que diguen el 5%, però és una pasta. Ja. Una mitja, ho vaig llegir, una mitja de 3.000 paus per cap d'impostos extras per pagar què? Sí, sí, són... Si entrem en una guerra aquí a Espanya, què? Podem passar truita de patates al qui vingui, una mica de pernil i seu aquí, posa una cerveseta, si vols. Jo Però sóc què farem un- aquí una guerra? No, és que no No. té sentit pagar... És que jo crec que no té sentit pagar un 5% en defensa aquí. Passa que estem parlant d'això i no sembla mentida, eh? O sigui, Bueno, per això t'he però és preguntat que al final afecta, que hi ha una realitat que no estic veient, que és el que dius tu. Als Estats Units ja realment està afectant. És així, sí. Jo vaig parlar també amb una noia que es dedica a fer títols de crèdit, que és boníssima, que havia treballat amb el Kai Cooper, estava vivint allà a Venice, jo vivia allà també, i s'ha hagut de mudar, no viu ni a LA, o sigui... Canvis. Sí. Et venen canvis.
Però, bueno, escolta'm, tornem igual, al- els agents, ells ho veuen, tothom ho veu com que és algo que passarà, que és una... Bueno, És una mica cíclic, també, sí, no? Cada X temps... Tots n'hem passat, no? I Sí, penso, és bueno, com que tornes i hem passat, sembla que no sí. sortirem, al final sembla que surts... Sí. No sé, no sé què em va dir que del nostre sector diuen que més que el canvi de la IA, el canvi més heavy va ser l'ordinador. Ja, jo també penso Clar, això. que els calaixos de tipografia, Ja. els milers de tipògrafs, els milers de muntadors... Totalment. Tot allò sí que et va carregar de feina. Ara aquí suposo que ens donen com si fos una eina més, que bueno, ja veurem. Que també vaig llegir l'altre dia, si estem salvats perquè el client ha de saber el que vol abans de preguntar-li a la IA, i com no ho sap... És que al final el disseny també és estratègia. Clar, és gestió, és de tot. La gestió amb el client. Que això ningú en parla. És, Clar. perdona, o sigui, qui t'escoltarà els rotllos de que t'agrada el color verd perquè no sé quina merda, saps? I tu li hauràs de dir que no... que això no va de tu, va del teu producte, no sé què, no? Sí, doncs... ara m'he perdut perquè deia això, bueno, és igual. Tornem a preguntes convidats, perquè en tants estils que tens alguna influència que t'hagi marcat de dissenyador o inclús artista o... No, no es nota. És que el teu no es nota que tens llenguatge propi, que és la gràcia. Que no tinc llenguatge propi, no. Ja. I No, llavors- però jo crec que això és perquè sóc dissenyadora, saps? Que a mi a vegades... És que costa... Jo ho vaig dient, lo de dissenyadora, perquè és que molts cops no em presenten la il·lustradora i no la tipògrafa. Què dius? No, és que no, jo soc dissenyadora gràfica, clar, perquè si és que a mi és el que m'encanta, posar-me com... Et vesteixes diferent per cada projecte i busques... Però com ho fas? Com t'escapes? És que jo no... Clar, perquè tothom... Jo tinc trucs, ni que sigui per temps, pel timing de dir... El que deies tu, el llibre, el tires pel dret... Ja, perquè això ho faig fatal. Vull dir, jo també, si mires en plan... Hosti, costa, reconèixer. Si el meu germà que es dedica als números i em mirés, diria, tu, nen, ets inútil, perquè, a veure, amb aquest pressupost, què estàs fent? Ah, bueno, clar. Què fas? Entregues productes per sobre del pressupost, no? Ui, jo crec que, Ja. que... No sempre, eh? Ah, bueno. No Algú sempre. compensa. No sempre. No sempre. Perquè hi ha molts projectes que dius, hòstia, molta pasta. Però n'hi ha molts que són més per coses culturals o coses així, que no hi ha... És que no pot haver-hi més pasta. O sigui, això ho tinc molt clar. O sigui, hi ha com una línia vermella. Hi ha els projectes de cultura i els de no cultura. I els de no cultura ha d'haver-hi Pasta. pasta rote, si no és en plan, tio, no, saps? I l'altre et serveix com de pati d'escola per jugar. Et deixen jugar? Sí, no? Amb els de cultura sí més, perquè són més... És que no hi ha pasta, llavors, bueno, pues... Fes el que vulguis. No, fes el que vulguis, no, però bueno, et deixen més marge, no? No us passa. Bueno, jo sempre dic el mateix, és menys pressupost, més llibertat. Exacte. Ja està. És així, I si sempre, t'ho faig no? gratis, o sigui, ni em truquis. No, exacte. M'ho passaré molt bé. Exacte. I tu estaràs content, però ni em truquis. Exacte. Si no vols canvis, és que ni de broma. Clar. Abans no, abans era gratis i canvis. I cada dia era com... No, clar, això Clar, és no, que- és que acabem malalt. Curiosament, a mi m'ha passat molts cops que quan menys pressupost, més problemes o canvis et demanen. I no entenen Jo crec que és això. un tema de confiança o d'entendre de què va això. No? Clar. Ja, Si confien en tu, indignat, pagaran el que clar. toca o el que és just, Ja. i a sobre confiaran en tu i a sobre tot anirà millor. Sí, però hi ha Curiosament. sectors que no hi ha pasta, o sigui, que no hi ha pasta. No, clar, evidentment. Clar, El tema de i cultura és és el que hi ha. Sí. Però sí, jo els altres jo també he vist, sí, que quan... És curiós, que Sí, quan hauria de ser et al paguen revés. més és quan et respecten més, també. Sí. Tens alguna eina, programari del qual no pots viure sense ell? Jo pensava que era el freehand. Pegar dentro! Chupito, pegar dentro! No, sèrio. Hòstia, era- Tinc l'ordinador aquí. O sigui, jo treballo amb el meu ordinador, però el tinc Perdona, aquí. mira aquí. Mira, sí, Tinc el aquell. Freehand MX, tinc allà. Pues jo també. Era el millor. El tinc i de vegades hi ha coses que és en plan, molt poques, però a vegades encara dic... Ah, sí? I em deixo No, clar, és que s'ha una mica funcionat. i torno... El fas servir? Amb el sí? A veure, l'obro molt anecdòticament, però a vegades sí. Però amb el sistema operatiu de llavors, entenc, o no? Sí, no? No puc obrir ni internet. Amb Clar. aquest, No es pot actualitzar, ja. No. No, per això els tinc aquí, però, hosti, i no sents Però allò... hi vaig anar fins fa un any i mig, Què dius? Sí, però me'l vaig ficar a tope i fa com 4 anys o així me'l vaig renovar per dintre un altre cop, pam, tot a tope. I clar, va haver un dia que era en plan, no, és que ja no es Ja no es pot. actualitzar ni el Chrome ni el... És com la Preisler, ja no es pot estirar més. Ja està. Com patarà la pell, ja està. No et facis més coses. No, i ara tinc un ordinador meravellós, però el tinc allà... No faig servir ja. I ara què és? T'has passat a Illustrator? No, o Sí. After Effects també domines
molts programaris o no? Però poquet. Vale. sé. Poc de molt? Bueno, Ja, alguns lo sí. just com perquè si faig un tutorial sàpiga en plan una mica de què va estar parlant, saps? O sigui, tu vas això com feina... A mi em passa el mateix. Vam parlar d'un capítol això de com ens reciclem, no? I el YouTube és la salvació. YouTube és Déu. És Déu. Clar, us en recordeu que n'hi havia aquells tot xamens, Photoshop. Llibraco. Els tinc. I de Corel Draw tinc de... Corel Draw. Sí, però és veritat. I abans havia d'anar... Jolín, quin pal, no? I, I Photoshop amb disquets. Que te'n recordes? Que bueno, els tinc a dalt. Photoshop per a damis. Ja. Els llibres aquells. O sigui que de moment no tens cap... un llapis potser o un... No? No. Ets de guixar? No, No? zero. Zero? És que jo és que és fatal perquè... Ni esbossos. a més- No, que no passa res, No, és que no faig esbossos i això és horrorós. No? O no? Perquè- Bueno, mira qualsevol on estàs. professor Saps dirà- el planeta? Mira on estic jo que es faig d'esbossos. Clar, vull dir No que serà tan dolent. No, però a veure, Bueno, nens, Feu Feu esforç. guixeu. Seu. Sí, és bo, sí que és bo. És bo, És bo, esbossos. és bo. però jo l'esbós el faig directament a l'ordinador, perquè, no sé, ja tinc la tablet, ja tinc, no sé, vaig amb el... Bueno, la tablet, la Wacom aquesta. Ah, treballes a... Vale, fas esbossos. Clar, vaig amb la Wacom. Vale. Bueno, jo faig... Bueno, o sigui, i com ho passa després? Però no és dibuix el que faig, és vector. És que no sé, jo crec que el vector és una... Ja el vector és que... Ja el tens... Les curves Bécquer aquelles les tens ja al cap. Ja són jo crec que és això, que em sento molt més segura. Treballar amb un Bezier ràpid, encara que ho faci així malament, que... Vector o píxel? No, vector! Home, David, per favor. no, vull dir que Photoshop fora. No. No, bueno, sí, també, val. però després. Val. Primer vector. Primer vector. Sí. Que gran. Sí. Dissenyeu a Photoshop, ara que ho he vist. Hòstia. Jo he tingut, No. tingut tentacions, eh? Sí? Que, Sí, No. i és un conyazo per les és que capes. ja em van dir allà a la universitat Photoshop per fotografia. Clar. Em va clavar allà. Que després vaig fer fotografia i, clar, només dir, hòstia, Et Photoshop és per sorprendries, retocar fotografia. I és per retocar un disseny que ja tinguis fet i retoques el que vulguis. Però perquè jo he vist dissenyadors que tiren amb Photoshop i van fent i jo, hòstia, Disseny editorial, pàgines fetes amb JPGs que venen de PCDs. que tot és art, Si tens l'art per fer-ho de puta mare en Photoshop, olé. Vull dir, però... No, i que els Photoshops d'ara no són els Photoshops d'abans. No. Home, els editors de textos ara són... Diu, hòstia, abans era artesania pura. A mi em va bé perquè, per exemple, colors, pum, ho poso a Photoshop i vinga, variar, no sé què, i buf, ho fas molt més ràpid i llavors trobes la composició correcta de colors a vegades en el Photoshop i llavors torno. Jolín. Illustrator, saps? Vas fent A un... vegades sí. Molt. InDesign ni el trepitja. No, clar, no fas... factures. Bueno, no, vull dir, per fer factures. Ah, molt. Jo faig encara Illustrator, les factures. Ah, sí? Però bueno, és un I la tema pregunta que- del milió, la IA... La IA... És que no sé... A veure, és que encara no dona molt de control, no?, sobre el que... Jo és que soc de mig partidari, eh? Ja fa un any que ho jo diu, també. eh? Jo ja fa temps que faig servir... Quasi a cada projecte intento, en plan, vinga, va, vaig a provar. I... Per si sola, no, per si sola impossible, eh? Per si sola impossible. Com part del procés... Com part del procés i part final del projecte hi ha coses interessants. Vull dir, Què ho fa servir? en il·lustracions, que jo no sóc il·lustrador, i puc posar dintre d'un projecte, fer una il·lustració ha de fer una key visual final per posar un projecte, em dona una eina que no tenia, no podia fer servir abans. Clar, jo, per exemple, per presentacions em va superbé, en plan, també. Però ho he fet servir ja en projectes finals. Ai, no, a veure, I bastant bé. I bastant bé. Però és una eina que per si sola ni de conya. O sigui, tu després ja li has donat com una part, és el que dius tu. Pots agafar el Photoshop i donar un tema de colors. Et pots fer alguna forma, pots fer una part que després tu amb això et desenvolupes i fas cosetes. A veure, que jo vaig fer un projecte que era només IA i no vaig tocar-ho. O sigui, la gràcia era en plan, no ho tocaré. I es va presentar així com, no ho he tocat. I va quedar puta mare. Superbé. I... Però és cert que el llibre poses que vas provar-ho 3.500 vegades? No, més. Més? 6.700. Això. 6.000. Però és real? Enter. Ho vaig fer des del sofà. Sí. Tot el projecte. I va quedar superguai. La majoria de gent es pensa que és 3D super ben fet i és... I és IA. Si és IA de vinga, no, això no. Vinga, otro. Perquè segur que no es fa així, tampoc, eh? Que ja et dic que jo tot ho faig, no sé com ho faig. Sí, però sí que es fa Però així, amb ja t'ho dic.
Sí que es fa proves, jo el que faig servir, No? pots fer 1.200 proves fins que trobes una que més o menys t'encaixa, o pots fer una Clar, i allà- part d'aquesta i vas... Crea, no? Però fas 1.500 proves, no és l'AIA t'ho fa tot. Ni de conya. Home, no, clar, fa el que li diguis tu. Que ja inverteixes un temps també amb l'AIA, que no és venga que t'ho fa. No, és com si passes un dia fent esbossos o el que sigui. O sigui, ja inverteixes un temps. No és tan fàcil. Però jo soc partidari que és una eina més. Sí, totalment. Jo també. I llavors, quan dius que als Estats Units està canviant, no es tracta com aquí la IA? O sigui, no es fa servir com una eina? No ho saps? No tinc ni idea. No ho sé. Que has dit la tormenta perfecta de tal i dius Això la IA? em va dir què? The perfect storm. O sigui, vols dir que els, I jo em vaig quedar allà. Ostres, que els clients ja saben, s'han saltat el dissenyador, no? Igual vol dir? O no No ho saps, sé, jo no crec que saps? és més el perfil de l'il·lustrador. Val, saps? fotògrafs també, no? Hi ha fotògrafs, sí. Camerògrafs. Jo crec que encara el perfil del dissenyador queda una mica aixoplugat perquè intervenen molts factors a dintre el disseny. No només una il·lustració Clar. o una fotografia, sinó que som els que ho posem tot junt, diguem. No? I sobre això, mira, tenia la pregunta aquesta. Que estiguis sola vol dir que t'agrada treballar sola o t'agrada treballar en equip? No, m'agrada treballar en equip. Sí? Sí, però sóc tan cagada en tema de diners que em fa molta por tenir algun meu compte. O sigui, O com a col·laborador, m'encantaria vull dir. tenir un estudi, Però tens col·laboradors? O sí, aquests de Què vols 3D? dir? Quan hi ha pressupost, tires d'amics o Sempre, amics? sí. Vale. Sí. Però ho gestiones tu, entenc. Ho gestiono jo, sí. I admets consells o és com la IA, no, quiero que me hagas esto hasta que no lo hagas. No, a mi m'agrada que em tractar com m'agrada que em tractin, en plan, mira, jo tinc, hi ha hagut cops que és en plan, mira, és això i el client necessita això, necessitem així. Tu mateix, saps? Perquè tu ets el que en sap. I algun cop que hem col·laborat més així, per exemple, amb en Marc, ha sigut com més obert, en plan, vinga, va, doncs junts tenim la idea i doncs tu, no sé. És guai, a mi m'agrada més col·laborar amb gent, és més divertit. És més divertit. Sí. Passa, clar, ha d'haver-hi pasta en un projecte per poder col·laborar. Sí. No? I... El major repte de la teva carrera? O... El llibre aquest. El llibre? Sí. Toma ja. A veure, Més que una diuen, feina- escriu un llibre de repent i dius, què? Clar, amb 6 mesos, clar. I clar, i no ho has fet mai i dius, ostres, i tens moltes ganes de... T'imagines, he fet un llibre, vull fer un llibre, o sigui, vull pensar-ho, això que m'estan dient... Et falta plantar l'arbre, potser, o no? No? Ja has tingut un fill al llibre i ara falta l'arbre. Però de feines ja t'ho prens tot, no hi ha cap repte que diguis, hòstia, allò que de feina va ser una bogeria. O la que et va haver un canvi professionalment que vas dir, hòstia, a partir d'aquí crec que aniran bé les coses. No sé si hi ha un moment de la carrera, o és un pim-pim-pim. No, és un pim-pim-pim, és que jo, mira... O el dia que et truca la Nike i dius, hòstia, no truca la Nike? No tens aquest vertigen? No, perquè jo crec que la meva carrereta ha anat fent molt a poc, No Carrereta, diu. Bueno, Ja. en cap moment jo crec que vaig fer una explosió heavy. Jo crec Home, que començant el 2008. Clar, vas ser molt prudent, però... he anat fent, vull dir, no, però ja he anat fent, pum. També, no sé, he anat fent amb molta... I tot molt natural, no? Entenc? Què vols dir? Naturalitat de rebre trucades del New York Times o... No, me'n poso supercontenta, me'n vaig a sopar i ho celebro. Passa, claro. Però t'estranya o és part del teu comerç, bueno, de la gent dels Estats Units que t'ha dit, hòstia, he aconseguit aquesta feina? No, al New York... És que no, és que ells no t'aconsegueixen feina. O sigui, és que abans no he acabat. Val. Et deia, abans ells sortien i ara ells no surten. Però jo crec que des de que jo he començat... Bueno, no, és que depèn de la gent. El que tenia abans sí que era en plan, em passava molt de feina. I el d'ara, no. O dit d'una altra manera, perquè aquesta gent truqui a la teva porta o aconseguir que aquesta gent t'encarregui feina, quina part hi ha de tu picar pedra, d'ells cercar... Mira, perquè molts cops, ostres, hi havia un moment que tothom em venia, per què no em presentes els teus agents, no sé què. Els agents et venen a buscar, tu no vas allà a dir-los per què no va així. Són ells que veuen que tu, perquè són un negoci, que tu et va bé, que ets un mindundi, un mort de gana, que fas molt bé les coses, però que li anirien molt bé un tio com jo, que en sé molt de pasta i que sabré parlar amb el client, saps? Llavors ells van i et diuen, tu vine cap aquí, saps? I ja et diuen el que has de cobrar? Perdona, passes al client, saps què vull dir? Perquè ells no agafen gent que no té ja bons clients. Ho entens o no?
I ells posen els preus o no? O els preus els poses tu? O el pressupost quan... No, llavors jo sempre és en plan... Wait a minute, please. Tu mismo. Sí? Yourself. Home, clar, perquè ells sempre pensaran molt més que jo. Sí. I ells, clar, controlen més el mercat. I són agents... I si em diuen menys, per exemple, amb els anglesos, ja els vaig deixar fa 2 mesos. No, que no sé, perquè en plan, tio, o sigui, és que ja us he passat molt de curro i no em passeu res, ja prou, saps? Perquè al final us estic subvencionant l'agència, saps? I creus que si aquesta mateixa persona anessis tu en lloc d'aquest agent comercial que puguis tenir i diguéssiu el mateix preu per la mateixa feina, creus que te l'acceptarien igual que li poden acceptar a aquella altra persona? El fet que hi ha algú que representa algú altre implica un caché més alt o... Jo no crec que és el caché, sinó que ets d'aquell país, saps? En plan, els diners es queden una mica aquí... És un dubte. Sempre estic parlant directament amb la persona o hi ha un intermediari i això és un altre nivell? Jo per això et dic que té sentit en un altre país, no en el teu, perquè tu en el teu... Jo ja tampoc sóc imbècil, també sé dir en plan, vale, fins aquí, no sé què, o sigui, una mica ja n'he pres. Però que a fora té més sentit perquè, clar, a ells els agrada parlar amb algú, és normal. O sigui, si tu imaginem, no? Estàs fent un projecte i dius, ostres, m'agradaria treballar no sé, amb algun il·lustrador anglès. Hi ha com aquesta barrera, no? Ara trucar a Anglaterra, però tu imagina que tens un tio que es diu Lluís i està aquí. Que està aquí a Barcelona, que parles amb ell i ell ja és el que parlarà. Més fàcil. És molt més fàcil, saps? La factura li faràs amb el Lluís, no hauràs de matar-te a fer... Sí, que parles el mateix idioma en tots els sentits. Sí, estàs a la mateixa franja horària, no sé què, saps? És important també, clar. Però és exòtic? No et veuen com alguna cosa exòtica, ells a tu? Com no? No ho sé. No, vull dir, clar, no. Pregunta'ls. No, com aquí tenim, a vegades, ja no tant, però treballar amb un dissenyador anglès, americà, tal, era com prestigi. No sé si el disseny, no ho sé, mediterrani, jo què sé, no, ja no és tant això, és internacional ara tot això. És que allà als Estats Units... No. Ells es creuen els millors, no? Llavors tampoc. No, però vull que treballen amb molta gent de tot arreu i no és res raro. No és res raro. Com aquí és més raro, no? Sí. I allà no tant, perquè és que allà tenen molta més pasta. Ara ja no, però tenen. Jo parlant... Bueno, ho comentava el Miqui, hi havia una pregunta envers sisplau, Miqui, respecte als països. No, dèiem que has viscut a Munic, als Estats Units, a Los Angeles, Nova York. Primer de tot, què t'ha semblat Viladecans? No, i ara la pregunta en sèrio. Barcelona, ciutat del disseny, què en penses? Com ho veus? S'havia dit molt de temps. O va ser? Avui dia, com ho veus? Jo crec que tenim el talent, tenim un talent brutal. O sigui, tenim un talent que... Ara a LA hi ha molta més gent fent coses, però quan hi vaig anar és que hi havia 3 estudis i era enorme allò. Però, Barcelona és molt més petit. 3 estudis, dius? No hi havia molts estudis coneguts així, interessants, saps? A LA, no? Ara sí. Val. Però quan jo hi vaig anar no hi havia massa cosa. Ostres. Ara sí, ha fet com un canvi també a Los Angeles. No sé si és perquè van fer allà l'Adobe Max o no sé, com que se li ha donat més bola allà. Però després viatges i això, i molta gent coneix molts estudis d'aquí. Ah, sí? Sí. Bueno, no sé, jo no viatjo molt. Ah, no? Sí, i tant. I més viatjar per negoci. Està bé, vull dir que tu viatges també i treballes a llocs. Si vaig a algun país no tinc temps de mirar com està el disseny en aquell país, però tu sí que has viatjat a Holanda, has vist... Clar, he pogut veure... Clar. Jo el que he vist és que, clar, jo allà els dic, és que aquí valoreu molt més el disseny, en plan, en general, i ells diuen, no. Però nosaltres... O sigui, perquè quedàvem sempre, com vosaltres quedeu, un cop al mes quedàvem tot de dissenyadors i feia una penya al Bètiquen allà. Bueno, sense gravar-nos, però sí, anàvem a fer birres, era molt divertit. Quina llàstima. I parlàvem del mateix que parleu vosaltres. I tothom era en plan, pues sí, aquí és una merda. I jo, però què dius? Però molt autònom? Autònom. Molt autònom. Petits estudis, però no, res d'agències. I tothom era com, no, què va, si... Tothom es queixa del mateix. O sigui, és un sentit comú.
Sí, però era com... Però bueno, tu vas pel carrer i vas als supermercats i el nivell està una mica... Sempre tens la sensació que en aquest país el disseny és una despesa, no és una inversió. Ja. I fa la sensació com que la gent que treballeu fora, bueno, perquè evidentment quan vas als diferents festivals, conferències, etc, tot sona molt maco. Sí. Després la realitat és una altra. És diferent. Sí. Però clar, la sensació és, ostres, aquí vas parlant amb la gent i trobes poca clientela que valori que la teva part és una inversió, precisament el que heu dit, no? Hi ha una crisi i el primer que tallen és la part de comunicació, disseny, creativitat. I el respecte que hi ha cap al disseny és... Tothom en sap, tothom parla, tothom en fa... Això és el que no suporto d'aquí. I tinc un amic, i tinc un cosí, i el fill de... I és molt Mira, bé, endavant. la pregunta 9 era, què creus que es valora més injustament en el disseny gràfic d'avui en dia? Un moment. Perdó. Perquè per això, quan em van dir passat. un llibre pel públic en general, per posar en valor el disseny, va ser com, vale, saps? Que bé, saps? Perquè és veritat que a nivell popular, o sigui, és com, què fas, dibuixets? Sí. Saps? Oi? Sí, Què creus Encara. per què ho ha fet? O sigui, què va fer tan de mal? L'estudi de disseny és famós aquell dels 80, 90, Ja, saps? no ho sé. Perquè, clar, encara es considera el disseny com dibuixets. I sense tenir en compte que és tot el, com dius el llibre, m'agrada molt, que és tot el que veus està dissenyat. Clar. Ja sigui industrial o gràfic, però encara es veu això com a gràfic és, dibujitos. Sí. I no sé per què, perquè si és al contrari és una feina sofisticada, complicada, de gestió, i no sé si hem sigut nosaltres els que tampoc ens hem sapigut. És una feina intel·lectual. Molt. Estàs tot el dia pensant, és veritat. Tens baixons de sucre? Baixons de tot. A mi a vegades... Per collons. Em van dir, ja vaig estar enganxat a les gominoles, perquè em deien, això és perfecte pel cervell. I però vaig estar que vaig dir, mira... Bueno, parlem. Que igual era mentida, però sí, era com... I tenia baixada de sucre... Et deien una altra cosa. Però la gent als 90 el sucre era una altra cosa. No ho has entès bé. En particular. No, home, no, eren gominoles de debò, o sigui, de Haribo. Vale. De los Simpsons. Com els Haribos. No, home, Haribo era a tope, el meu dealer. Eren ossets, no? Sí, ossets. Les maduixes aquelles em donaven boig. O sigui que... Bueno, és igual, no. I què m'havies preguntat? No, la idea aquesta del disseny, d'aquí creus que es valora tan injustament. Per què es valora tan injustament el disseny? Això que deia. No tinc ni idea. Que si és més culpa nostra, com a dissenyadors, o per cultura. No hem sapigut explicar què és ben bé el disseny. Que llibres com el teu van molt bé, però farien falta com, no ho sé, programes inclús de televisió. Ja, no ho sé. El Betty, que estava molt bé, el programa que ell presentava a l'Òscar. Ja, sí que estava bé. Òscar Dalmau, que és un objectiu que si ha de venir, doncs que vingui. Que vingui, home, en sap molt. Però falta això, que no són quadres, no és art, sinó que és tot, però que és complicat. I a més ara amb la IA o el cunyau que té el canvas és tot com més... Es banalitza molt el disseny, crec jo. Sí. Jo crec que és una mica culpa de tothom, Sí, no? Què dieu? Sí, jo crec que sí, totalment. A la que veus a la gent parlar de com es ven o com ofereix la seva feina o ja està. Aquest baixar-se els pantalons quan els baixem, que com... totalment. No, tio, no. Si és que jo... Penso que les universitats haurien de ser molt més... d'empenyar molt de dir, ei, això us passarà. No ho fem, perquè... De coach, més que... Hauríem de fer coach més que... Sí, de la vida real, de tractar amb els clients. Clar, no ho ensenyen, de fer pressupostos que no t'enganxin, la lletra petita i tot això. I una pregunta sobre el tema de que els teus companys també deien que tot era un drama i fatal, quan parlàveu d'això. En quin tema? Que no es valorava prou? O dificultats econòmiques, potser, de crear una empresa? Econòmica. Sí, que era menys feina, a volum de feina, doncs que baixava. Perquè crear una empresa, per exemple, al Regne Unit és molt més fàcil que aquí. I a molt Amsterdam, similar, suposo. Bueno, o sigui, quan et vas a donar autònoma, a d'alta, vas a un lloc que és una mena de banc, donen cafè, aigua, t'esperes, tens una taula rodona, una persona, tens número per un dia i vas, i és parles puntual. amb ella, és puntual, t'explica, escolta, això, faràs l'altre, no has de pagar res al mes, o sigui, res d'autònoms, i el trimestre és que m'impatava el cap, però i l'IVA i l'IRPF? No? No, fas tota la renta. I la renta més tens com 5 anys per pagar-la. Llavors,
et dona marge, saps? Sí, Ostres. Et dona molt més marge, perquè aquí és com... De saps? cop ja... Si vas, no has cobrat i ja estàs allà en plan, merda! O sigui, ara Aplaçaments, aplaçaments. Clar, i allà tens molt més marge per moure, en plan, vale, doncs mira, no, ara estalvio. O segons el que guanyis, potser, o no va per baremos de si guanyes tant, pagaràs tant o no? No. Suposo. I a mi em van dir, tu guarda el... Era com el 40%, era molt alt, o el 30-40%, i jo tenia el meu Excel i era com ho anava guardant. I llavors hi havia anys que m'ho prenien gairebé tot i algun any que no em prenien res. I no sé per què. No sé. Ostres, Perquè igual si portaves llavors el nen a l'escola pública, llavors t'ho descomptaven, no sé. vas arribar a tenir el nen allà? Sí. Ah, vale, hosti. I bé? Trobes a faltar o no? Holanda? Holanda, no. No. Com a experiència vital, no. Molt guai. Ah, guai. Sí, però jo estic molt bé aquí. Sí? Sí. No tornaràs a marxar de moment? No. No. De moment. Un consell que t'hagués agradat rebre quan eres jove? Sobre el món, del disseny? O del món en general? Bueno, és un consell que encara me l'haig d'anar aplicant, Mhm. Que ja hi vaig bastant a la meva bola, però ves a la teva bola. Ah, sí? Sí. No tinguis en compte... No et deixis influències. És que a més que avui en dia amb Instagram, tot això, saps? Sempre et dones la sensació que tot ho estàs fent fatal, que mai n'hi ha prou, que, saps? I I com ho fas? Com et protegeix? O sigui, t'arribes a protegir o no? Perquè ets una figura. Entén-me, dintre de la teva modèstia, però, hosti, ets una figura quasi mundial i com es protegeix un davant de... A més que se't nota que ets bastant modesta. no, perquè jo treballo sola i llavors és que jo, vull dir, tu ara m'ho estàs dient, això. I jo això ho veig perquè vaig als congressos, però si no anés als congressos jo no me n'entero d'això. També quan vaig anar a presentar l'altre llibre a Nova York vaig flipar, o sigui, va venir molta gent a la que no ho esperava. I... No ets una estrella del rock, no? Però vaig molt a la meva olla, vull dir, no... I de les xarxes socials, passando o... És que faig... Els stories sí que vaig fent, però posts... És que jo encara sóc molt vella escola, em sembla. Tinc molt el mantra aquell que teníem. A la web només pujo el que realment... Saps? Perquè el mal curro crida amb el curro, saps? Hosti. I això Instagram ho ha patat, perquè és com que li has d'anar donant de menjar, doncs has d'anar baixant el nivell i dir, això ho poso, saps? Però no li he cedit massa al joc. I això a mi no m'ha afavorit, O sigui, jo hauria d'haver ballat, m'hagués anat molt millor si hagués ballat. O sigui, jo crec que a mi m'hagués pogut anar molt millor. Tots en general, també. Ànim. No, però ja t'entenc. M'estan bé, però m'hagués pogut anar molt millor perquè no La vanitat, potser, o no? No he anat com... No has aprofitat. Ho faig fatal, tot això de l'Instagram, ho faig fatal i no ho sé fer i em genera molta angoixa i Però jo sé que això no m'ha és generacional, no? Potser. Més o menys som d'una mateixa generació. Sí, jo soc molt gran, La penya més jove ara a topíssimo en redes i van treure'n coses de disseny a saco per Instagram i tal. I la nostra generació, perquè ho dic, tu dius les històries, i jo penso, hòstia, potser jo faig el mateix, potser faig històries, però que posi un post fixe o alguna de projecte, no? o alguna fotografia que diu, hòstia, m'aflipa, però si no, es posi i punt. I crec que és generacional, també, el que tens has viscut, saps, més el rotllo web, i ara ho veus com un rotllo web més actual, no? Bueno, és molt més digital. O sigui, tot ha de ser com immediat, pujar al moment, has d'estar comunicant tota l'estona, si no sembla que no existeixes. Jo em canso de mi mateixa, saps? Perquè hi ha èpoques que he estat més... que quan tinc contingut ho faig, i jo encantada. Però de vegades em canso de mi mateixa, em faig com, quin pal hi ha d'això, no? Però a més a mi em passa que nosaltres, quan portem a xarxes socials, o sigui, Twitter, Instagram, etc. Nosaltres personalment? Portem anys i panys. Molt, sí. Per tant, a mi em passa ja que Instagram a l'inici era els meus nebots, el Martí, el Ferran... Ostres, tia, quantes fotos tens? I és de... Clar, és que són molts anys. I fa mesos que no poses publicació. Clar, puges alguna story i ja està, perquè és que et fa mandra, és tornar a entrar, posar una foto... Ja gairebé no faig fotos quan vaig por ahí, perquè és el punt de gaudir el moment. Clar. I abans era així, foto. Clar. Em faig gran, sí, ho sé. Clar. Tornem a Fotolog, sisplau. Sí. Hòstia, no, però... MySpace, per favor. Clar, és tornar... Però sí que el perfil de dissenyador que barreja... És a dir, hi va haver un moment que la vida i el disseny es van barrejar a les xarxes. Correcte. I veies molts perfils que de repent, hòstia, agafaven una projecció brutal, més perquè
per la vida aquesta personal, Que no saps quan hi ha de certa. que no saps quan hi ha de certa i que és tot molt horrible, no? I jo va haver un moment que em vaig angoixar molt i em vaig dir, hòstia, ara ho tinc que fer, això. I vaig contactar amb una tia i que en sabia i què tinc que fer? Bé, bueno, ens asseiem, hem de muntar com el teu personatge. Què? Personatge. Clar, no, és que jo no ho puc fer. No. Però bueno, hi ha gent que sí que ho pot fer i això... No, I això jo crec que ha canviat en el disseny. Sí. Saps? Que el personatge també... Pues, Creus que petarà, això? O no? No ho sé, no en tinc ni idea. És que No ets gurú d'això, no? No en tinc ni idea. T'han de preguntar això de com veus l'evolució del disseny, però clar, no saps si amb la IA, amb les... Té ara mateix, o sigui, fer una previsió és tan... impossible. A veure, jo sí que tinc com una mica... Però jo clar, jo vaig començar als 2000... Llavors no sé... Jo vaig començar als 90s. Vale, doncs igual tu No, veuràs clar. més. Com que probablement el moment d'ara és com quan van sortir els ordinadors i es van democratitzar, que de sobte el disseny era com vinga, locures, i deia una mica de... tot molta experimentació i poques coses més sòlides i que després, al cap de 10 anys, doncs, totes van assentant. Penso que igual amb la IA anirà passant això, que de sobte tothom... gent, doncs, molta intrusisme hi haurà, perquè sembla que això ho pugui fer tot, com l'ordinador, que semblava que ho podia fer tot, però al final es necessita un assentament de tot això. I que algú que ho controli. Exacte. Però que potser ara passarem uns anys així una mica... Yay! Bojos, sí, segur. Que potser no farem tantes hores d'ordinador i potser més de... Jo crec, veig de gestió, de preocupar-te pel client, de tranquil·litzar i d'ocupar-te del client, no tant de la feina, perquè això ho farà... Ho pot fer. Això sí que crec que arribarà al punt de dir, demanant-li el que vols, ho farà en 2 segons, abans que t'ocupava una setmana. Però sí de dir, tranquil, client, com això ha durat tan poc, et puc oferir altres coses. No sé, és com... Ens hem de reinventar en teoria, Sí, no? Sense tenir... O sigui, deixar de pensar creativament, Sí. Però que al final no serà tan important si estàs, com estic a vegades 10 hores aquí a l'ordinador i no he fet res. O sigui, no he fet res. Per això que... El Maeda, que està ara de vicepresident d'IA a Microsoft, a diverses entrevistes ho diu, que està expectant a veure què fa el món del disseny. Que creu que sortiran coses molt interessants, però perquè ha d'haver-hi un canvi. I que... Ostres. Jo estic també una mica així, a veure... No Però qui és el primer o què farà? Què passarà? Què No sé, passarà? no Igual sé surt a Àfrica, no ho sé, perquè no ho sé. També estic expectant, Perquè de tendències últimes, això... Veig com el llibre que estàs molt actualitzada en tendències. No? Hosti, doncs... Sí? Joder, sí, parles sempre d'aquest disseny, de no sé quant... I poses el llibre, la pàgina web del creador... Però coses molt antigues, que jo pensava, igual la gent se'm queixarà. He posat coses noves, però molta cosa... Però segueixes les tendències? O t'agraden les tendències? Bueno, si A veure, les segueixo perquè vaig a 1.000 congressos, O llavors... sigui, estàs al dia... Jo no tinc ni idea de les tendències Clar, del a mi disseny. el que m'agrada anar a congressos, més que parlar, és asseure'm allà i veure les altres conferències. Llavors, allà m'entero de tot el que està passant. Però tu creus que... Jo m'he xupat uns quants congressos, conferències i m'he acabat bastant fart. Tu creus que realment, o per tu, quins són els festivals o congressos o llocs on més has après? Perquè sota la meva experiència, quan he anat a situacions d'aquest estil, veus 20 persones, estudis, i te'n vas a casa dient no he après res. Ja. M'han ensenyat un portfoli superguai, Ja. però coses que tu puguis incorporar al teu dia a dia com a persona que dissenya, penses, Pues munta-la aquest festival, perquè no existeix. veritat que no? No. Comencem És que aquí, és- Comencem aquí, Aquí. Clar. Jo recordo un any Primera pedra. a un festival que el Jaume Pujagut em va dir, Alberto, vens a fer un vermut? I li vaig dir, hi havia una ponència d'una agència de publicitat, em penso, i em va dir, li vaig preguntar, dic, però hi ha aquesta gent? No val la pena. Anem a Amèrica Sánchez i jo. Li vaig dir, voy. Vam anar, partit de tenis. Saps tu allò amb el vermut, Que allà guai, nen. mirant els dos, Plaer. Vas aprendre més allà. rajant del festival, rajant de la gràfica, rajant dels ponents... Però si això que estan ensenyant que la gent està aquí amb trempera, ho ha fet no sé qui, i ara van... Diu, per almenys que siguin honestos i honestes, de dir, ens agrada molt el disseny que feia Marta Cerdà. Clar. Nosaltres l'hem agafat i el copiem amb una versió tal. I clar,
el que tu deies abans de les referències és que avui dia aquests referents no hi són. Hi ha referents actuals, caducs, que una agència, un estudi o una persona freelance s'encumbra un any i fem ídols i ídoles en no res. Sí, que ens els mengem i els digerim. I ells el que deien és, quan aquest estudi en concret porti 10 anys patant-ho, podrem parlar de mites i de referents. I mentre són d'un any, i en aquesta estona vaig aprendre molt més que en els 10 anys que vaig anar de festival. I penses, què estem fent malament? Els festivals que són per gent que vol estudiar disseny, que vol ser com aquelles persones, però que no t'aporten res com per poder ser com aquelles persones, en quant a guanyar-te la vida d'aquella forma. Llavors, jo no sé si tu t'has trobat algun lloc que pensis, aquest sí que és un bon lloc per anar a aprendre. Jo, a veure, però jo crec que són més a l'edició d'aquell festival d'aquell any va ser brutal. Aquest vaig conèixer. Exacte, no. Bueno, una mica sí, és que clar. Però és que al final són aquests... Mira, jo recordo que Bendita Glòria van explicar en un festival que no tenien espai i que sempre li deien a la clientela no, nosaltres anem a casa teva, tu no et preocupis. Que mono. I ells correven a casa seva. Clar, i ells correven a casa seva. I et donen una eina, o els bros mai una altra, que el van trucar no sé qui, que per quina marca d'Estats Units, que no parlava anglès, que t'anaven traduint. Va gravar la conversa, li va dir... Com va poder... Després et truco. Li va passar un col·lega, tio, què m'estan dient? Li va dir, amb un email, li va escriure i penses, ostres, són coses que tu sí que pots incorporar. Ja, i pots aplicar. Clar, la resta és, mireu que bé curro, que maco soc, com ho molo, Déu, gràcies, i és, val, però no... No, i a més no és la realitat, perquè aquests 4 projectes que pots ensenyar són els que han sortit bé, perquè n'hi ha tropo mil que... No ja no és que siguin macos, és que no han sortit bé. Com prepares les conferències que et truquen? Són temàtiques o free? Generalment és free, i a vegades diuen parlarem d'això, a veure si pots, i llavors una mica intentes... Tu prepares bé? Sí, home, jo les confés me les curro. Sí? El que passa que no les canvio molt sovint, perquè és un repertori, clar. 2 mesos, Hòstia. Clar. És que és un curro. Has de fer una narrativa, un arc narratiu, que enganxi tot. Els projectes els has d'explicar igual. És com una història el que expliques, és com un conte una mica. Clar. I intento fer reflexions. Potser d'aquí... Intento no fer això que és tan pesat d'anar a veure una confe i dius, saps? Ja. Que segur que molta gent li ha passat a mi, però intento ensenyar, explicar alguna cosa més que no sigui el cromo, saps? Què és el que deies tu, potser, que has après a escriure narratives d'aquesta per fer això al llibre, perquè per això que deies, no se'm fa pesat. Bueno, l'Òscar va llegir-ho en un dia. En un dia. Jo vaig llegir-ho a Sant Joan perquè... Però bé, és el que et deia, hosti, cada frase era... Un moment. I no apuntava perquè era massa pedant. Però que torno a insistir, que jo no sé si hi haurà un altre llibre o no, i si no és de disseny, fantàstic, perquè et veig amb dotes d'escriptora. No ho sé, una novel·la. Va, apropem. No ho sé, és una idea. No, el que queda clar en el que estem parlant ara és la quantitat de coses que hem de fer els dissenyadors a banda de dissenyar. Ja. La quantitat hem de saber explicar, hem de saber investigar, hem de lluitar amb els diners, amb els pressupostos. O sigui, és una passada. Ho parles aquí també al llibre, no? No, és que més és 360 graus. Clar, o sigui... Lo difícil que és ser dissenyador i no acabar boig o no dir, m'ho envio tota la merda i em faig jardiner, jo què sé, saps? O no sé. Bueno, en eso estamos. Clar. I aquest és el valor que no entén la gent perquè no valora el disseny. Jo tinc una teoria amb el tema del que parlàvem abans del valor del disseny, que és que el problema que tenim és que sembla que sigui una professió que és accessible a tothom. Vull dir, tothom té un llapis i sembla que sap dibuixar. Tothom en un ordinador i pot fer un Photoshop. Lo típico de mi prima coge el Photoshop. Sí, el filtro, pam. I ara amb la IA passa això, que jo com tinc la IA em puc... me puedo ahorrar el diseñador. Tothom pensa que el disseny és una despesa perquè pensa que és una professió que és accessible. Que és maquillatge, és això? Que és un maquillatge? Però és accessible que si jo me pongo també puc fer, no? Però la gent que té un producte i el vol vendre ha d'entendre lo important que és vendre'l bé i que tingui una bona imatge. O sigui, tu has estat investigant per fer un producte, jo què sé, unes sabatilles,
I després a l'hora del disseny no pots ratejar, no pots... Totalment. Has de valorar... És igual o més important, explicar-ho bé. És un percentatge petit, vull dir, que són els que tenen producte, que saben que volen els millors dissenyadors, els millors estratègics de marca... és un percentatge petit. Per la resta de dissenys hi ha moltes coses que pensen que un dissenyador pot ser qualsevol. I no entenen que hi ha processos que és un temps, que ja només és fer el tema facturació, però hi ha un procés de mental, de pensar, de que entenguin que tu aquest disseny és el millor pel teu producte, per el que vols expressar, i no qualsevol cosa que et faci amb 4 colors que et molin. I la gent encara, i el que tu deies abans, les universitats tenen que ensenyar també a que tu sàpigues vendre això com que ja no és un valor, però aquest valor afegit també és un valor real, que monetitza d'una manera indirecta. I això no ho saben. Però hi ha un exemple molt fàcil per explicar això. És com la tipografia. Jo a classe sempre explico que tu imagina que has de trobar alguna persona que el teu llibre, Marta, el llegeixi en veu alta per l'esgent. No tothom representarà bé ni pel to, ni per la formalitat, ni per les pauses. Triar una tipografia diu un missatge, explica un missatge, i no totes les tipografies ho expliquen de la mateixa manera. La Comic Sans té bon ús pel que té bon ús. El teu llibre parles de la Times New Roman i la Times New Roman et farà que no tinguis mal de cap. I de l'Helvètica també parles. Però, correcte, llavors el fet de dir és el mateix. Tu penses que el teu producte el pots presentar de qualsevol manera i jo crec que no. Pot ser que encertis, però si trobes, al igual que quan tens pressupost, quan treballes amb la gent que té una expertesa en determinades àrees o disciplines, saps que funcionarà millor, perquè saben més que tu. Quan ho fas tu, el teu criteri, quan nosaltres hem de fer la nostra comptabilitat, la declaració de la renta, fracassarem, segur, perquè no és la nostra disciplina. Jo tinc moltes eines, però no soc carpinter, no sé, saps? O sigui, jo puc tenir aquí 50.000 serres i tal, però em diguen de fer una porta que no sé si per on començar. Amb YouTube, David, amb YouTube. Està tot allà. Tutorial. No, és veritat, però no és el mateix un ofici que saber fer coses. Llavors és complicat. Dues últimes coses que jo tinc. Una és una de la que està aquí, que si tens algun projecte somiat o no, projecte o feina o alguna cosa, no? No? No. Estàs... que bé. Que m'emociono en qualsevol cosa, de veritat, És que jo no... Et sorprenen, no? T'agrada que et sorprenguin, també, no? A fer coses diferents. A veure, sempre... Home, treballar per grups de música que t'agraden o per artistes que t'agraden sempre és superdivertit, no? Però... Esporàdicament o, saps allò, un bolet o amb continuïtat? Amb continuïtat, seria molt guai, clar. Clar, bueno, tu sí. No, pues... Què vols dir tu? No, també m'agradaria. No. Sí. Ha mirat per dintre i jo soc un puto loser. Estaria bé. Però tu guai. No, és igual. És un... Després t'ho comento. No, i un tema del llibre que dius que practiques la cal·ligrafia com a... però no l'apliques, no? Com a hobby. Necessites tocar allò que dèiem abans? Crear amb les mans. Sí, això. No crear amb la màquina. Jo tinc això de tant en tant baixo i el baixar necessito. És que va bé, sí. I tu tens cal·ligrafia. O practiques, o com ho fas? És que em va bé perquè ara és molt paja mental, això. Però, clar, amb l'ordinador controles tot tan bé que quan, amb algo com les lletres, que és algo que jo treballo molt amb l'ordinador, treballant a mà, és tot el rato t'estàs equivocant, perquè és tot el rato, i perquè tu t'estàs fent un dia i no te'n surt una que estigui bé, és que és molt raro, perquè et posa molt nerviós, però a la vegada també et relaxa i entres com en un punt quasi meditatiu. Però ho tens per això o l'apliques? O sigui, realment després l'aplico a nivell, diguem, d'estil o perquè de sobte vas coneixent... És que jo me n'anava aquí d'Adams, aquells cursos que fèieu, sona, no? Als Alps. Ostres, no. Sí, feia un lloc molt xulo, jo crec que ja no ho fa. Bueno, sí, ho fa. Feia uns cursos als Alps cada estiu amb la seva dona, amb l'Amanda Adams, i era com una mena... Era un monestir i era una comuna hippie. I llavors feien cursos... Als Alps. Al peu dels Alps, en un poble supermaco, i llavors tenien allà el seu hort i no sé què, i ells superbaratos. I què fèieu? Una cel·la. Ell cada estiu ho fa, això. Fas estatge de 15 dies, una setmana, i fas carolíngia,
Ah, Una setmana. ostres. O dos. És que no sé si vaig anar 15 dies. I per les nits, el paio et donava classe d'història. Hòstia. De la història que hi havia durant l'època de... Clar, aquestes coses. I sorties allà que volies fer una cal·ligrafia que No, però són coses que després doncs, igual fas demanen un projecte, algun tipus de lletra que ha de ser com més modular i de sobte et ve el cap la carolíngia, saps? Que és una mica raro, no? Coses així. O sigui, fas coses d'aquestes... Perdona, Tot suma, tot suma. Tot I això- suma sense voler. No? Encara que no ho vulguis pretendre que d'allò... hobbies fora del disseny que et serveixin... Tens hobbies? Bueno, No tinc temps per no tens temps, hobbies. clar, jo pensava, clar, igual no tens temps. No. O t'agrada prou el disseny com perquè les teves M'agrada activitats... prou, sí. Sí. A veure, és que sense el del llibre és com raro, perquè fins al llibre era com... No, és que jo m'ho passo bé, saps? Vull dir, no necessito... És el llibre, clar, m'ha recol·locat una mica. Sí? Una mica. O que la gent et digui Estic ara una mica perduda. impressions del llibre que tu igual... Hosti, pues eso és, no? No et passa? O com les cançons que igual... No, si esto no lo quería decir, però la gent ho interpreta... Sí, amb alguna entrevista m'ha passat i he pensat, no l'has llegit. No. Te l'has llegit molt així perquè no ho has entès bé i està bastant clar això que he dit. Bueno, la comprensió lectora en aquest país està bastant malament, pel que sembla Estan hores els darrers baixes. resultats de Hores la baixes. selectivitat. Sí. Però bueno, en general no m'ha passat, no. Nois, portem una hora, això ha passat volant. Sí. Ja? No tenim... I per últim, tenim alguna pregunta més? Alguna cosa... Jo crec que no hem parlat de tipografies. I a mi m'agradaria saber si tu compres tipografies o, tant. o estàs pendent o els clients et demanen una tipografia concreta o... No. No sé. La trio normalment, sí, i soc molt compradora de tipus, sí. Bueno. Compulsiva? No. Bueno, tinc el clic fàcil. Tinc el clic fàcil. És que són I molt- encarregues? És que n'hi ha molt. No he encarregat mai, perquè llavors ho faig jo. Val. És que a mi m'agrada fer-ho mi. No, però com que abans Però, a veure, t'havies si fos de comentat que lectura- t'agrada treballar en equip a vegades, Sí, sí. Has fet tipografies? Sí, hi havia una època que hi havia aquesta revista de el canal de l'ESPN, tenien una revista. I cada mes encarregaven una tipo que ells era pels titulars i ells la col·locaven, tu la feies, la dibuixaves, no es programava. Uau. I havies de fer-ne com diverses versions. I vaig fer diversos números. Era superdivertit. A mà. Però la vas digitalitzar? Vectors. No, la tinc, les tinc Fontògrafer totes no, les tinc. me recordo del fontògrafer. Jo vaig fer una i vaig El un fontògraf. desastre absolut, però... Jo també he fet algun curs. Tutorial. Aquests workshops ràpids. Sí. Bueno, abans no hi havia, no hi havia ni internet. O sigui, era aprendre per intuïció i llavors em vaig quedar un desastre. Era difícil. Però t'agrada la tipografia en general, eh? Home, clar, m'encanta. Total. Sí, em baixo totes les trials que puc. L'ordinador abans em petava de tipo. És a dir, És veritat. sí, inclús... Ara ja no ho faig, però abans, vull dir, fa 25 anys, 25 ja, Pot ser. Pot ser el 2000. fa un temps. fa un rato, les classificava, que això m'anava molt bé. Hosti, jo això ho tinc És guai. Catàlogo. Jo ho catàlogo intento, jo ho de- intento, sí, jo ho intento. Divertides, Exacte. expressives, Fantasia, cal·lígrafica, fantasia. No sé què. com el de font, però bo. Professional. Bueno, el de font ja hi ha autèntiques joies. A mi m'agrada el de Molt. font, o sigui, Bueno, va. I està hores i hores de... Després has de buscar la ben feta, però de sobte dius, hòstia, Depèn de la Que necessitat. dius, hòstia, aquesta helvètica amb puntets, jo tinc diverses de font, bueno, és un secret que tinc, però... I un vici, i el Creative confessió Market... xunga que acabes de fer. No, ho sé, ja ho sé. Sí, ja. Bueno, és igual. Ja el que deia. Amb Off the Record parlem de les coses serioses. No, però que això, jo, escolta, cap complexa, i trobo que allà també hi ha coses interessants. Que Clar. no estan molt ben fetes, però com per Per divertir, és un començar divertiment. idees, en plan, dic això. Pues sí, està bé. Si ho... Siluetes, abans quan no hi ha el dingbats aquest. Si els dic... Bueno, si vols la tipografia de Mario Bros o Bola de Drac, Per exemple. has d'acabar allà. Has d'acabar allà. No hi ha una altra. Doncs per acabar ja... Ai, perdó. Et volem fer un petit joc. Sí. Ara t'expliquem. Es tracta de... Has de triar una. Però les pots És un regal. veure. Ah, És un regal. que guai. Només pots emportar-te una. L'altra es quedarà aquí al museu de... Signada, al museu signada. Que no hi ha res encara, però la inaugurarem amb la teva. Era de negre. Edna de... No sé per què hi ha una Tu N, però... obre-les i a partir d'aquí tu tries la que vols. Ah, ho obro i ho trio. Sí. Ah, vale. Ah, sí? No, un moment, sí, un moment. Sí, i tant. Ah, val. Tant. I així ho fem tot. Ole! Home, Ai, ai. vermell m'encanta, perquè així fa més suís, no?
Sí, Bueno, tot és Bueno, suís, aquí. Ara! Hòstia! Subir el disseny, però millor amb un cafè. Tio, que xulo! I després aquesta, Has de triar una només. Pues m'heu currat mogollon. Bueno, I heu pillat la tipus de la web. sí, això... Encara- Sí, t'anàvem a demanar el logo, però... Clar, no sé si tenies logo o... Tens logo com a tal? No. No, veus? No, veritat. Però és la... Vols que te'l Ara ho faci? faig tot en plan... I és que fer-se un logo és Clar, una home, mica raro, sí, oi? que vull canviar el puto pop, perdó, el El pop, logo i no i la me'ls- web. i porto mesos amb mi mateix a dir què vol... És Què... horrorós, igual que fer-se la web i tot. Bueno, això no en parlarem, però d'un mateix, llavors vaig pensar, mira, és això, Bueno, és això. cal sabater, sabates de paper, Sí, no? sí, i tant. Ja està. Sí. Ai, mira, això no ho he sentit mai. Veus que bé? En català, no. Perquè a casa de Ferrer, ganivet de fusta. Justa, exacte. Bueno, Ah, l'altra, quina que xulo. Jo crec que t'has quedat aquesta ja, Has de veure l'altra. Clar. Ara sí, tinc curiositat. Canvia el color? O... No, tenim tanta varietat. Aquesta és més minimal. Més Au, corporativa. va. No, millor aquesta. Clar, tio. Va, el que sí que et farem, si us plau, és una tonteria, després que la signis, perquè potser amb el temps, quan la penya helvètica siguem una gran comunitat, farem algun sorteig molt bé. i coses de... I tant. I ja està, una tassa assignada per la Marta Cerdà, que no és poca conya. I si no me la quedaré jo, que per això estem aquí. El fi per fer-ho aquí. No la posis A Cal David. No. Home, és veritat, això s'ha de dir. Que a mi em va signar un bateria una copa de vi o tal, que fantàstic, a la rentadora, o sigui, a la rentavaixelles, i vaig dir, hòstia. Molt bé. Hòstia. Et felicito, fill. Ja. Nosaltres tenim mogollon de futbolistes, ara que al meu fill li agrada molt el futbol, i clar, de repent pots deixar de fer servir samarret, vull dir, Ostres. més una putada, bé. Sí. No pots- Firmar la pilota, bé, la meva pilota. No comprar. Samarreta. Compra una altra. Aquestes són molt cares. Doncs, Però moltes gràcies, de res, home, de res. Tu per venir. Un autèntic plaer, gràcies per la conversa, que ja et dic que ha sigut brutal. Sí, jo crec que ja pleguem, ja. Jo crec que Aquest capítol tanquem. Després d'això, Alberto, edita esto y cerramos Ja la està. barraca, ja està. I això, de nou, moltes gràcies. Espero que ho hagis Gràcies. passat bé. Sí. I ara et farem, edició després es tallarà, però farem el test aquest, que serà breu, ràpid i concís. I de nou, benvinguda Al a teu Penya rotllo. Helvètica. Va. I a vosaltres ens veiem al proper episodi, que esperem que sigui, com a mínim, com aquest. Moltes gràcies. Salut. Salut!